Bé, bona tarda. Bueno, no marxeu tots, espereu una miqueta. Sé que sóc l'últim, però serà interessant. En primer lloc, agraeixo molt a l'organització d'haver-nos convidat a Barcelona, donar-nos l'oportunitat d'explicar la nostra experiència, i si aquesta experiència us serveix d'algú, doncs em doni per molt satisfet. Som al barri del sud de Girona, estem molt contents, i a la vegada també amb els de Dalí tenim bona amistat perquè diàriament van autocars amunt i avall, des de Barcelona a Figueres, així com del Pirineu. I aquesta ciutat difusa, tant Barcelona com Girona, jo crec que és el nou model. El títol de la presentació era Els esdeveniments en el nou model turístic de Barcelona. Parlar de nou model turístic de Barcelona ara és una espècie de repte, provocació, perquè en realitat no canvia res. Han passat algunes coses aquest estiu, però no ens hem de posar nerviosos. Però avui vinc a parlar de festivals o de l'estratègia, en tot cas, que hem seguit a Barcelona, per ser capdavanters en aquest sector. L'estratègia en aquest cas no és saber gestionar event per event, sinó en el seu conjunt i sobretot al llarg del temps. Hi ha d'haver un equilibri entre ells, no es pot mesurar el seu resultat en forma aïllada. Això s'ha dit també. Les sinergies que generen i la repercussió econòmica és molt transversal. La inversió sempre tindrà un retorn a llarg plaç. La mirada curta no fa justícia als events normalment. I com s'ha dit per aquí també, és molt important la programació amb molt, molt temps d'antelació. Ens vam posar el repte, un repte difícil perquè la gent tendeix a programar a curt plaç, que l'1 de gener a moltes ciutats del món, et diria les més importants, tinguessin la programació de Barcelona de tot l'any. Aquest repte me'l vaig posar jo fa 2 anys, l'any passat i aquest any ho tornem a aconseguir. En quina forma? I això és un bon consell. A Moscou, a New York, a Londres, a París, a Chicago, a Xangai, en el mateix moment, a través de la revista Time Out, tots tenen la programació de Barcelona de tot el 2015, en el proper any, i l'any passat la van tenir el 2014. Aquest és un repte difícil, que vol dir apretar a tothom, vol dir forçar molt la màquina, evidentment, però que després té uns rèdits molt grans. Això, evidentment, després es pot fer visualitzar a través d'internet, etc. El primer format és una revista, en aquest cas és Time Out, perquè és el format que ens dona més visualització a totes aquestes ciutats, però es podria fer amb altres formats. Bé, a Barcelona es celebren més de 150 festivals anualment, un 40% dels realitzats a Catalunya i més del 10% del conjunt espanyol. Quan parlem de festivals, no parlem de l'ataca aquella de tots els events que passen a tot Catalunya, que estic ficant aquí festes majors, etcètera, etcètera. No, estem parlant de festivals. Aquest és un estudi fet per la Universitat de Barcelona de l'any passat, 2013, d'acord? Amb aquesta xifra situa Barcelona com la ciutat capdavantera a nivell europeu i internacional, amb dades properes a les de París o Londres. Fet que posiciona la capital catalana, en termes quantitatius i qualitatius, en un estatus de lideratge, d'una perspectiva cultural i turística. Us he de dir que nosaltres mateixos estem sorpresos. Aquest fet d'aquesta sobreprogramació de festivals de Barcelona, en tots els seus àmbits, ja ho anirem veient, és bastant recent, però al final quasi que hem de dir que no, perquè és que hi ha una sobredemanda de generació de festivals en la ciutat de Barcelona de tots els seus estils. D'aquests, el 37% programa principalment música, el 20% moderna, el 17% altres estils. No us entretindré molt en detalls, em sap greu, però hauré de passar algunes pàgines perquè el temps apremia. Un altre gènere artístic predominant és el cinema, un de cada 4 festivals és d'aquest sector, i després podríem anar veient una esmiculació de diferents sectors o subsectors. Els festivals de Barcelona són una excel·lent carta de presentació de la capacitat de la ciutat per proposar i acollir una multitud de propostes culturals a escala nacional i internacional. El seu dinamisme, versatilitat, diversitat de gènere, amplitud de públics, intensitat temporal, cobertura geogràfica i especialització ajuden a la construcció i consolidació en termes simbòlics, i això és molt important, i d'atracció de turisme de qualitat de la marca. Abans parlàvem de qualitats de marques, ens ajuden simbòlicament a crear aquesta qualitat de marca Barcelona. I aquesta marca Barcelona, molts d'aquests festivals, després la fan servir per exportar el seu model. Sabeu que Sonar, en el cas musical, ha fet Sonar de São Paulo, Sonar Tòquio, i sempre és Sonar Barcelona, etc. El festival inèdit de cinema, 3/4 del mateix, etc. Hi ha una sèrie de festivals que han agafat la marca Barcelona, adjuntada en el seu nom del festival, i han fet una espècie, diguem-ho així, de franquícia de festivals arreu del món amb la marca Barcelona.
Així mateix, evidentment, cal remarcar el gran impacte econòmic i simbòlic de l'oferta dels festivals barcelonins. D'una banda, l'impacte econòmic directe provinent de la pròpia activitat de l'esdeveniment, així com els efectes indirectes que es tradueixen, s'ha dit, en un augment de l'ús dels serveis turístics, la restauració, l'hostaleria, comerços, mitjans de transport i altres sectors. L'impacte econòmic és important en els grans festivals que atrauen un gran nombre de visitants foranis que venen específicament per l'ocasió. Tanmateix, l'àmplia i diversificada oferta dels petits mitjans festivals, malgrat no atraure grans volums de fluxos turístics directe, complementen i diversifiquen l'oferta cultural i d'oci del turisme habitual. El segon impacte és d'ordre simbòlic, com deia abans. El conjunt d'artistes i professionals que participen en la programació, juntament amb els professionals dels mitjans de comunicació i les revistes especialitzades, que se'n fan ressò, reforça la imatge d'una gran metròpoli cultural, que és Barcelona. L'impacte d'aquest gran nombre de líders d'opinió difícilment assolible per mitjans de promoció normals, convencionals. Viure en primera persona un esdeveniment, la capacitat dels seus organitzadors i el marc urbà on es desenvolupa, té molta força multiplicadora envers els seus corresponents cercles d'influència. Per tot plegat, els festivals són un instrument important de promoció i desenvolupament local i de dinamització i internacionalització de l'economia. Els festivals a Barcelona han anat tenint un rol destacat dins de la programació cultural i també en polítiques culturals. Així, el 2013, l'Ajuntament de Barcelona, aprovat per mesura de govern, crea Barcelona Ciutat de Festivals. És una plataforma on hi ha representació de tots els organitzadors dels festivals, hi ha representació també de Turisme de Barcelona, hi ha representació també de l'empresa privada i té una sèrie d'objectius. El primer de tots, evidentment, és consolidar i potenciar el posicionament de Barcelona a nivell local i internacional com a ciutat de festivals. Aquest és l'eslògan. Promocionar Barcelona i els seus festivals entre els principals mercats de públics objectius. Potenciar i consolidar els festivals estratègics de la ciutat. Facilitar l'organització i celebració dels festivals culturals a Barcelona. Impulsar la captació, el desenvolupament i la consolidació dels nous festivals. Perquè us poseu un exemple, a nivell de dades, nosaltres ho equiparem en el món dels congressos i de les fires. Un Sona, un Primavera Sound, estem parlant de xifres de 170-120.000 persones, un Mobile Congress passarà ara properament i tots els diaris en parlaran, mou 80.000 persones. D'acord? O sigui, penseu, les dimensions en aquest cas, estem parlant de quasi bé aquests grans esdeveniments que tothom va darrere, de grans congressos, grans fires. Un festival, a nivell econòmic, és pràcticament el mateix. A Turisme de Barcelona, per exemple, tenim un gran departament que és el Convention Bureau, amb més de 9 persones treballant per tot el món, líder mundial de congressos. No hi ha cap departament per treballar per la promoció dels festivals, quan en realitat estaríem parlant d'una bastant similar activitat econòmica. Bé, salto... Nosaltres hem seleccionat una sèrie de festivals per, no tant per la importància que tenen, sinó per l'especificació. Festival Grec, Barcelona Acció Musical, Loop Festival, Cruïlla, Boldam Festival Internacional de Jazz, Primera Sound, Sonar, Bifitter, Inèdit Festival, Festival Internacional de Cinema d'Autor, Festival Off... Tots aquests poden ser alguns dels més representatius en els seus àmbits, cada un, independentment de qui els promogui, ja siguin iniciatives públiques o privades. De tots ells, cal destacar sobre els altres en xifres d'impacte social i econòmic. Són els dos principals festivals de música, com us deia abans, Primavera Sound o Sonar. El Primavera Sound reconeix, en un estudi que ha fet, fa una despesa pel festival de 7 milions d'euros, una iniciativa privada, i Sonar fa una despesa de 5 milions d'euros per l'organització. Les xifres també a la vegada són astronòmiques, 170.000 per part de Primavera Sound, 121.000 per part de Sonar, amb un percentatge cada vegada més alt de turistes. Aquí, aquesta diapositiva, això podem veure, bé, doncs la repercussió a nivell de xarxes que té tot això, perquè realment és on es mou, sobretot en aquests festivals de música, la comunicació. I parlant, per exemple, amb els de... els que estan al setembre, que no recordo el nom exactament, bé, un dels festivals que porta unes 15.000 persones, jo els deia, com us ho feu per la comunicació? Només són xarxes. No gastem ni un euro en cap altre sistema que no siguin xarxes. On la gent es baixa la música és allà on nosaltres posem la publicitat del nostre festival. D'acord? Bé, avui vinc a parlar també dintre dels events. A Barcelona també hi ha un dels ambients que més s'ha desenvolupat és el tema d'events esportius.
En aquest cas és l'Ajuntament de Barcelona qui els promou, no som nosaltres. Nosaltres el que fem és donar recolza, col·laborem en l'organització de la candidatura, a vegades participem, però és l'Ajuntament de Barcelona qui pren la iniciativa, és l'Ajuntament qui busca i qui identifica quins són els esdeveniments esportius que volem atraure a la ciutat de Barcelona. Un cop aquests esdeveniments es realitzen, també donem suport logístic a través de les oficines de turisme, a través de tota la nostra estructura, a que l'event esportiu es pugui desenvolupar de forma correcta. Els darrers anys s'ha seguit una estratègia de creació de producte propi, amb marca. Un bon exemple seria la Barcelona World Race. La Barcelona World Race és un producte amb marca Barcelona, generat per Barcelona, i aquesta és una estratègia que s'intenta seguir. Es va fer un pla estratègic, però s'ha fet, que és 2012-2022, espero que no passi com aquests plans estratègics que es queden a les estanteries dels ajuntaments de tantes ciutats. En realitat aquest s'està posant en pràctica ja, o sigui que això ja estem salvats una mica. El pla estratègic d'esports de l'Ajuntament de Barcelona proposa 6 formes d'interactuar, que generen 6 dimensions dels esports que conformen el sistema de Barcelona Esports. Veieu? Esports educatius, esports ciutat i benestar, cohesió social i esport, esport i clubs. Hi ha una quantitat important de clubs molt, molt de barri, molt, molt atomitzada en la ciutat, projecció internacional de Barcelona, de la marca, i l'esport, un motor econòmic de la ciutat. La projecció internacional de Barcelona, que també forma part d'un dels eixos del pla estratègic, una ciutat on el seu està vinculat molt a l'esport. És reconegut a tot el món, un lloc de celebració d'esdeveniments esportius i llar dels millors professionals i empreses relacionades amb l'esport. Més esdeveniments esportius regulars, més competicions esportives en el calendari internacional, evidentment en el seu moment els Jocs Olímpics, els grans clubs a Barcelona i Barcelona com a destí de turisme esportiu, parlàvem de maratons, ara hi haurà l'Ironman, etc. Hi ha un seguit d'organització de grans eventos esportius. L'esport motor econòmic és una evidència, és un sector estable, profitós, amb una gran capacitat per a crear i atraure nous projectes, i amb una indústria amb suficient solvència per projectar-se a nivell internacional. Perdoneu, he anat molt ràpid i he apretat massa ràpid. Els esports i els esdeveniments esportius són el que al final ens acaben posicionant, aquí ho veieu bé, a nivell mundial, amb un estudi que va fer The Guardian, com una marca reconeguda. Evidentment, aquí darrere hi ha el Barça, està clar que hi ha el Barça, però també hi ha els grans campionats del món de natació, els grans campionats de l'Europa d'atletisme, bàsquet, etc. Per què? Perquè a nivell mediàtic, la repercussió, sobretot de l'esport, és molt gran. Una part important d'aquesta repercussió és la que al final t'acaba fent sortir en els diaris. Aquestes finals de futbol, qualsevol aconteixement esportiu té una repercussió mediàtica molt gran. Quan ens posem a medir en quin moment Barcelona, la marca Barcelona, està arreu en els mitjans de comunicació, ens trobem que gràcies a aquests esdeveniments esportius ens hem posicionat. En el cas de la música passa 3/4 del mateix. Quan estem parlant de sones, quan estem parlant de primeres sounds, amb una concentració d'artistes, si veieu les programacions, brutals, portats d'arreu del món, amb una despesa impressionant, torna a passar el mateix. Té una repercussió mediàtica molt gran. I això ens està ajudant molt en aquest, fixeu-vos el nivell on es troba, a nosaltres ens fa una mica de vèrtic quan ho veiem, doncs la marca Barcelona, en aquest cas. Bé, em sap greu, les presses, se m'escapa el tren, o sigui que he de tornar a Barcelona malauradament i he anat així, però bé, si en tot cas cal ampliar informació estic a la vostra disposició, només faltaria. Agraeixo un cop més la vostra disponibilitat ja a últimes hores del dia i això és tot, gràcies.